Hola, em dic Josefa Tolrà i Abril. Vaig néixer l'any 1880, a Cabrils, un poble que està entre Vilassar de Dalt i Cabrera de Mar. Vaig morir l'any 1959. Soc mèdium i artista. Les meves obres són dibuixos i textos que escrivia quan estava en trànsit mediúmic. I també bordava mocadors. El meu estil es diu força fluídica. Consisteix en sobreposar diferents traçats i formes. La meva carrera artística va començar als 60 anys, tot i que no havia rebut mai cap formació acadèmica en arts.